Aquí els tenim els tres. El català de l'any 2014 és una catalana, Sor Lucía Caram. Enhorabona. Molt bona nit. Moltes gràcies. Sí que passen coses rares en aquest país. Sí que passen coses rares en aquest país. Escollir una monja de clausura, argentina de naixement i catalana per opció i per adopció. I a vegades diuen que els fills adoptius són els que se senten més estimats. I així m'he sentit en aquesta terra des del moment que vaig arribar. Em va emocionar perquè no sabia res que les meves germanes estaven allà i que les heu pogut enredar quan elles fugen molt dels mitjans de comunicació. Elles són les que em suporten cada dia i les que quan em van rebre aquí a Catalunya, al convent, no em van donar ni l'horari de la comunitat, ni el llibre de pregària, ni res. Em van deixar a l'habitació el digui-digui perquè aprengui el català. I és el millor que han pogut fer. Només vull dir que aquest reconeixement, més que a mi, és un reconeixement a una causa i a un repte. Fa uns mesos, les penyes del Futbol Club Barcelona, el meu cor és blaugrana, malgrat que vagi de blanc, em donaven un premi i vaig demanar, i vaig dir que ho acceptava si em donaven 3 minuts per parlar. I vaig demanar al president del Futbol Club Barcelona i a les penyes que m'ajudessin a lluitar per lo mateix que avui vull demanar que m'ajudeu a lluitar contra la pobresa infantil, contra l'exclusió dels més petits. I jo demano, president, aquesta nit, i demano a totes les empreses que estan aquí i a tots els ciutadans que ens posem la samarreta dels últims, dels humiliats, dels que no hi compten, dels que no voten, dels que no s'associen, dels que estan a les marges, però que estan en el nostre cor. Que ens posem la samarreta dels nens i que siguem capaços de fer un pacte nacional contra la pobresa infantil. T'ho demano, president, penso que aquest país té capacitat per fer-ho. Amb Espanya, UNICEF fa temps que està demanant aquest pacte contra la pobresa infantil i no ho hem aconseguit. Estic convençuda que amb aquest país que té vocació de llibertat, que és Catalunya, ho aconseguirem. Per tant, president, et demano ja un compromís. I vull donar les gràcies a tots els que en aquests anys m'heu fet costat, m'esteu fent costat en aquesta lluita contra la pobresa i contra l'exclusió. El meu equip de voluntaris és impressionant, l'equip de la Fundació Rosa Oriol, i una cosa que és molt important. Penso que és veritat que ens sentim estafats, indignats, ens han enganyat, ens han mentit, però no construirem un país des de la indignació. La indignació és el primer pas i és molt important. Crec que nosaltres hem de somiar amb un model de país que entre tots podem construir. No podem construir un país al marge dels polítics de tots els colors. No podem construir un país al marge dels empresaris. No podem construir un país al marge de la banca. No podem construir un país al marge de les entitats que reivindiquen. No podem construir un país al marge dels periodistes que sovint donen veu
a aquests que no tenen veu o que no interessen a la societat. Per això jo penso que en aquest gran pacte contra la pobresa infantil hem de sumar tots. Tots som necessaris i estem destinats a entendre'ns. Aquest premi diu que és un clam d'esperança. Em declaro militant de l'esperança. Us demano que lluiteu amb mi per aconseguir aquest somni. Si cada català i catalana es compromet per fer tot el possible perquè algun nen i perquè algun d'aquests humiliats de la nostra societat estigui millor, l'esperança no podrà fallar. Vull donar el meu reconeixement al doctor Gratacós. Moltes gràcies per tot el que fas. També ets català de l'any. Gràcies, Jordi. Tu has posat la meva vida a potes enlaires. La teva entrevista em va portar molts problemes i va ser el començament també de moltes solucions. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots. Posem-nos les samarretes dels més vulnerables, dels més febles. Recordem, fem un pacte nacional contra la pobresa i l'exclusió, contra la pobresa infantil. Moltíssimes gràcies, bona nit i visca Catalunya!